Vull donar gràcies a l'Helena, que va ser una persona que em va ajudar moltíssim, sense cap obligació. No recordo ben bé com la vaig conèixer, no ho recordo gaire bé, però sé que jo sempre he tingut un petit do d'oració, no ho sé, se m'ha donat bé parlar amb la gent, m'obro en seguida amb la gent, i suposo que això és el que ens va connectar a mi i a molta gent de Girona, perquè puc donar les gràcies a l'Helena en especial perquè han mantingut el contacte amb mi, m'ha ajudat molt. Jo, la meva vida ha estat bastant desarraigada, la veritat. No he tingut molta sort, encara que me l'he currada i he fet moltes coses al llarg de la meva curta vida, perquè encara no soc pas un viejete, però bueno, ja entrem a una edat que ja és perillosa, Però sí que puc dir que he passat per experiències molt dures en deixant aquest últim any, que ha estat el meu esforç més gran en la vida, que ha estat sortir del carrer. I els 2 anys que em vaig tirar quasi al carrer, que no van ser 2 anys, però quasi, entre les persones que vaig conèixer va ser l'Helena, que per això l'he citat en primer lloc, perquè és de les poques persones que mantinc el contacte, encara que m'agradaria mantenir contacte amb tothom que em va ajudar, que no és poca la gent, per això estimo tant a Girona, perquè no puc negar que Girona em va donar el que crec que ningú m'hauria donat. Ningú que tingui moralment obligació d'ajudar algú com jo, que pot ser un familiar, un germà, una germana, algo que no tinc, no? Jo recordo el dia que vaig acabar al carrer, un 29 de juliol 2017, mica marxar, no? Mica en mica en mitja hora, vull dir, amb tranquil·litat i calma. Soc una persona molt coherent, molt sensata, que pensa molt les coses abans de fer-les, i, i sabia que no era un moment per baralles, ni discussions, ni tonteries, que tenia que començar a lluitar des d'aquell moment ja a pensar on anava a caure. Jo tenia uns ahorros que van desaparèixer de cop i volta. No diré qui, ni com, ni per què. És igual, van desaparèixer. D'acord? No vull acusar ningú perquè estaria fent mal fet. Però quan a les 3 de la matí vaig intentar treure alguna de calés per anar-me'n a un motel o a una pensió o alguna cosa, em vaig donar compte que dels X diners que tenia jo ahorrats no em quedaven més que 27 o 37 euros, no ho recordo ja. Eren 27 o 37 euros. Em vaig quedar amb una cara d'idiota davant del caixer impressionant, no? Bueno, és igual. Vull deixar això a part. Deixant de part això, que va ser una cosa que li pot passar a qualsevol persona que tingui una relació, eh, el fet de que no hi haguessin aquests diners pues, és el que em va portar al carrer, lògicament, perquè els diners, desgraciadament, són la font del moviment de la societat. Hem de pensar molt clarament que si tu deixes una persona sense diners, una societat que es mou pels punyeteros diners, estàs deixant una persona tirada a la mercè de la corrent. Jo sempre ho dic, jo aquell dia 29, sense adonar-me en compte que va entrar com si et tiren en un riu,
en una riuada i sense flotadors ni res, i vinga, espavila't, mantén-te a flote el temps que faci falta o fins que t'arribi el moment. Bueno, no vull apabullar ningú ni vull que ningú pensi que això és... Oh, és que... No, són coses que passen, vull dir, tant pot passar per un costat com per un altre, encara que sí que et puc dir que només he conegut una noia visquent al carrer i la pobra va acabar morint. Era molt amiga meva i, bueno, m'estic ja adelantant una mica, perdoneu-me, vull dir, perquè em passarà durant molt d'aquest rato que estarem, que us xerraré, explicant-vos la meva experiència, però segurament dins d'una explicació una mica d'això m'aniré per camins i tindré que corregir-ho perquè si no acabaria pues, explicant-vos fins a l'últim detall de lo que vaig arribar a patir al carrer, no? Però, bueno, jo vaig acabar ja després d'això i haver-me mig adaptat que no t'adaptes mai, però bueno, al final acabes agafant carinyo al carrer, perquè és que té casa, el fill al cap. Vull dir, mm, el cas és que no havia sigut conscient mai de que una persona neix amb tot, o sigui, tu quan neixes t'estan esperant, saps? T'estan esperant i ja et preparen a la teva habitació, al teu llit, diguéssim que neixes ja amb un globo, no? Amb una cúpula de protecció. A mesura que et vas fent gran, pues, aquesta cúpula de protecció s'hauria de mantindre dins de la família, encara que tu te'n vulguis escapar i crear-ne una pròpia, no? Però en un cas de ruptura d'aquesta, perquè no ho tenim fàcil, les generacions actuals no ho tenim gens fàcil, ni les actuals, i la meva ho ha tingut menys fàcil encara. La generació de la meva, de la dècada del meu naixement ho hem tingut més xungo encara. Eh, perquè ens va enganxar la crisi del 2008 de ple i ens ho va cardar tot. A mi el 2012 em van fotre dos pisos, així de clar, vull dir, i em van deixar sense res. Vull dir, pèssia tindre un ofici i tindre estudis, perquè tinc estudis, sí. No diré quins, però els tinc. El cas és que, bueno, un d'ells sí, el diré. Tinc belles arts i gràcies a Déu se'm dona molt bé. L'altre l'omiteixo, el vull ometre perquè, bueno, per raons personals. Uh, però tinc un ofici que no té res a veure amb els meus estudis, encara que un dels meus, o sigui, un d'aquests estudis que n'he volgut dir, o sigui, l'estudi que n'he volgut dir em va molt bé pel meu ofici de soldador. I, bueno, el cas és que de cop i volta, un dia et trobes al carrer sense aquesta protecció familiar, perquè lògicament no tens a ningú on te recórrer, i la poca gent que et queda en la família viva, pues, no li importes per res. Per un altre costat, continuarem ara perquè em venen molts records, continuaré ja quan vaig adaptar-me al carrer i vaig anar coneixent aquesta gent que acaba sent gent toxicòmana, expresidiaris, alcohòlics, gent normal i corrent, immigrants, eh, que també hi ha que dir que d'immigrants no se'n veuen molts, se'n veuen, però no se'n veien gaires, pese a que la realitat sembli diferent, no és així. Però sí que n'hi ha, lògicament, n'hi ha. I n'hi ha molts que són d'aquests que els hi diuen menes. Vull dir, i els xavals pobres em foten una pena que t'hi cagues. Em vaig començar a veure de menes cap al final de la meva estància al carrer. Al principi no els veia,
però per lo vist molts van complir 18 anys d'alguna zona per allà a Girona, no em preguntis a mi a on ni res, i els van deixar anar al carrer i pues, clar, es van veure amb 18 anys sense res, pues, es van dedicar a atracar, a robar, tal. Francament jo odio, no?, això, el fet de robar, tal. La policia, a mi és una cosa que la policia de Girona l'estimaré tota la vida, perquè són gent que es va portar molt bé amb mi, molt, molt. O sigui, és que no hi ha paraules per agrair tant a Mossos com a policia local o municipal de Girona la preocupació que van tindre per mi. Sempre. Encara que jo no ho sapigués, sempre s'estaven preocupant per mi. Encara que jo no me n'adonés, s'estaven preocupant per mi. I, I no hi vaig caure fins que no vaig ser fora, el per què. Jo dono per fet que és perquè, inclús estant al carrer, jo feia de pare. No, quan vaig començar a conèixer gent, em vaig donar compte que molts tenien problemes molt greus d'autocontrol. O sigui, no sabien controlar la seva ira, no sabien controlar la seva addicció, no sabien controlar res, no, sé, no tenien autocontrol amb res. O sigui, o era o tot o res. I a mica en mica, i clar, molts d'ells eren delinqüents, és el que t'he dit, molts eren expresidiaris que surten de la presó, com els menes que surten del centre de menors, i als 18 anys té 20 euros i carn del camp, i espavila, i pues, el expresidiari el mateix, té els teus calés i carn del camp d'aquí, i busquen la vida. I clar, i es troben en un món pues, que no és el seu ja, i pues, tornen a les mateixes per tornar a la presó. Bueno, pues, quan jo vaig anar coneixent aquesta gent, que no em volia juntar amb ells al principi, però quan jo vaig conèixer aquesta gent, vaig donar aquesta gent, després dels X anys que portaven al carrer, que molts d'ells ja portaven molt més temps que jo en el carrer, o sigui que sabien molt millor que jo com se les jugaven i com se les estava al carrer, em van avisar, em van dir, tio, com pots viure en allà dalt tu sol, tio? Com pots viure en allà, tio? Saps que estàs a la pitjor zona de Girona visquent? Dic, pues mira, tio, saps què? Cada dia em porten menjar, cada dia em porten roba d'abric i cada dia es preocupen per mi. Vaig fer canviar tota una societat, no, perquè no he canviat la societat, mentira, aquí estic enganyant, però sí vaig aconseguir canviar tot un petit poble de Girona i els hi vaig fer agafar consciència de que no tots els que viuen al carrer són iguals. I això va passar llavors amb Girona. Quanta gent de Girona em va ajudar? És incalculable. Incalculable. És incalculable. I tinc noms a punta pala que podria dir de gent, però això m'ho guardo perquè no crec que tinga que dir noms de ningú, ni siquiera diré el meu, ni tan sols diré el meu, de gent que em coneix, i si algú s'ha creuat amb mi sabrà qui sóc, pel nom o el pseudònim que li demana que em fiqui. Jo estava molt prim, duia la barba llarguíssima i el cabell llarg, algo que no havia portat en la meva vida. Molta gent, em vaig creuar inclús amb gent que havíem crescut junts i no em van conèixer. O sigui, vaig ajupir una mica el cap només i vaig fer veure que no existia ningú allà i com que no es fixen en tu tampoc, si no dius res, tu estàs tirat en un racó demanant a la gent la caritat i passen per davant teu i si no dius res ni es fixen en tu. O sigui, potser algú et mira amb cara de hòstia, aquest està viu o mort, però no fan res més. Però no, gràcies a Déu, si jo em sentava a pintar, hi havia moltíssima, però moltíssima gent que m'ajudava. I moltes vegades els hi oferies els dibuixos i no els volien. No, si jo no t'ho dono perquè em donis un dibuix. I mira que pintava amb aquarela i tot, i a molta gent els vaig deixar sense l'aquarela perquè pues, em vaig ficar malalt un dia o per lo que fos i no vaig poder pintar l'aquarela, no vaig tornar a veure aquella persona, el que fos, molta gent. Però algun dia ho agrairé tot això, ho sé jo.
perquè tinc moltes ganes de demanar al diari de Girona que facin, enviar-los un escrit per donar les gràcies al poble de Girona, bàsicament. Perquè el poble de Girona, el que és Girona capital, es va portar amb mi meravellosament. Per això incloeixo a l'Helena i la vaig conèixer com vaig conèixer qualsevol mendigant. Jo em movia, no m'agradava estar en un punt quiet. Quan estava en un punt quiet era que estava pintant. Que el meu punt de pintura era el pont d'Eiffel a les escales que van cap al punt de trobada. Compreneu que això és molt difícil per mi, eh? Vull dir, estic fent això perquè crec que és molt necessari conscienciar molta gent de que la gent que viu al carrer, molts no s'ho han buscat. Hi ha gent que, mira, que ja li dona igual, que han perdut la il·lusió, però tampoc es mereixen menys que els que sí que mantenen il·lusió, eh? Igual que aquell yonqui. Jo, mira, me'n recordo que sempre vaig ficar aquest exemple. No és el mateix un yonqui que mono, inclús, està esforçant-se a aconseguir els diners demanant aquell yonqui que va i fàcilment se'n va i li roba cardant-li un tiron a una dona gran o és igual, o a tu mateix et treu una navalla o una xiringuilla i et diu dona'm el que portes o te clavo això i pilles el sida, perquè n'hi ha molts que havien anat d'aquest pal. Vull dir, lògicament això no és correcte, va sota cap pretext. En canvi, sí que em vaig admirar quan vaig començar a veure que la gent canviava i molts d'aquests expresidiaris que, bueno, que els era igual anar a robar, no? Per ells era un orgull anar a robar. Quan es van començar a juntar amb mi es van donar compte que hi havia moltes opcions en la vida. Demanar. Demanes, si et donen bé, i si no, moltes gràcies, i passi-ho bé. És que no hi ha més. I és més, moltes gràcies i ara ja ens coneixem. Vull dir, per què? Pues perquè ja t'has creuat amb mi i hem creuat paraules i ara ja sóc qui sóc i ja saps que no sóc mala gent si sóc ben educat. Algú que sempre pot anar per tot arreu amb l'educació. Ja em perdonareu, però això no durarà gaire perquè no, és que no ho aguanto. M'estan vinguent molts records molt forts al cap i això m'afecta, la veritat. Estic tremolant des de fa rato ja. Bueno, passaré a una altra fase més avançada ja. Bueno, us he explicat com vaig arribar al carrer. Ara us explicaré com em vaig adaptar al carrer. Van ser temps molt durs. Pot ser un mes, pot ser dos, pot ser tres. Però puc assegurar que en menys d'un any no t'adaptes al carrer. Ho vaig aconseguir en 6 mesos. Algo que a molta gent li va sorprendre. Vaig estar visquent un any sol. Sol. Sol vol dir que no vaig tindre la companyia de ningú. O sigui, vaig estar un any completament sol. O sigui, amb ningú. No hi havia ningú al meu costat. O sigui, em mantenia completament aïllat del món. Només em movia del meu cau, que me li van fotre foc el dia 24 o 26, o 26 de 24, el dia 24 de desembre del 2017 li van fotre foc al meu lloc on dormia. Sí, me'n recordo aquella nit que no tenia res per dormir, ni abrigar-me, ni res. Vaig estar tota la nit movent-me com un boig per tot Girona. I allà va ser on vaig canviar. Va ser el que em va obligar a canviar-me de zona, perquè em van deixar sense res en una zona i els que vaig començar a conèixer durant aquell any pues, em van oferir anar a dormir amb ells i encara que no hi anava sempre a dormir amb ells, però de vegades m'hi presentava i els hi portava pues, un present perquè encara que en el carrer ningú et demana res a canvi, només la teva amistat, que és el millor del carrer, que quan agafes amistat amb algú és
perquè realment li caus bé. Al carrer hi ha dues coses, o caus bé o caus malament, però no hi ha res que pugui comprar l'amistat. No sé si em faig explicar. No tens cap cosa material. Deixa d'existir lo material, perquè el material ja fa temps que ho vas perdre. No tens més que el que tens al dia a dia. O sigui, eh, jo em vaig arribar a tirar fins 6 mesos sense dutxar-me. 6 mesos sense dutxar-me i sense canviar-me de roba. I quan em canviava de roba era perquè algú havia tirat una bossa enorme plena de roba i la buidaves i buscaves algú que et anés bé. Vaig arribar a anar vestit amb roba de dona. No us imagineu un tio pues, vestit amb faldilla, no? Però aquests típics pantalons amples, no? Vaig arribar a dur un bolso, com de dona, però, bueno, d'aquests florals, saps? Com de hippie, bueno, pues, d'això, pues, un bolso, me'l vaig adaptar a la meva manera per poder portar coses, això i alguna cosa més. Vull dir, el cas és que, bueno, o t'adaptes o et mores, és així de clar. Sí, molta gent us estava preguntant, però aviam, no hi ha llocs on te pots anar a dormir? Sí, hi ha, sí. A Girona hi ha la sopa i quan hi vas una vegada, en els meus temps, ara no ho sé, però quan jo vaig estar-hi, hi anaves una vegada i no hi volies tornar més. No, no, masses baralles. Tu arribaves potser segon a la cua, fent cua durant 2 hores per poder menjar i tindre un lloc per dormir. I resulta que de cop arribaven un fotiment de gent a última hora i el primer havia estat fent cua per 70 tios, o sigui, tu quedaves fora d'aquests 70, que eren les places que hi havia, que no eren 70 les places, però bueno, que eren molt, molt menys, moltíssimes menys. I si volies entrar dins d'aquestes 70, saps el que et tocava, no? Agafar els 70 tios i dir-los, jo estava segon, us agradi o no, em mantinc segon. I saps què et costava això? Que et fotessin una panadera d'hòsties i al carrer la salut és importantíssima i la vas perdent a una velocitat i jo sóc una persona, us puc assegurar, molt dura, molt forta i el carrer em va guanyar, al final em va guanyar el pols i va haver-hi una persona que vivia al carrer que va dir Dios mío, si a ti te está ganando la calle, ¿qué nos va a pasar a nosotros, tío? Me'n recordaré tota la vida d'aquesta frase perquè jo estava a 39 de febre o por ahí i em vaig desmaiar durant un segon, vaig caure unes escales alta baix y cuando em vaig aixecar vaig dir què m'ha passat, tio? Diu, no lo sé, tío, pero te ha dado como un chungazo, tío. Digo, eso es la fiebre, tío. La tengo demasiado alta, seguro. I, clar, no tens termòmetre, on te vas a buscar un termòmetre? I molta gent direu, pues vas al metge. Ja, però quan entres a urgències i et veuen les pintes, saps que bé, el guàrdia de seguretat ja és tot fora. Saps per què? Perquè vius al carrer. Tant de veure mort perquè et portin a l'hospital, que és el que em va passar al final, ja. Aquesta febre era conseqüència d'una infecció interna que vaig agafar, pues de menjar merda, bàsicament, perquè o em tirava jo normalment solia menjar, vale? Perquè la gent pues, em donava diners i jo menjava. Però de cop i volta hi havia igual 2 o 3 setmanes pues, que no em donaven pràcticament res, em donava lo just, tenies que decidir o dormir bé, dutxar-te i dormir presentment o menjar. Les dues coses hi havia molt pocs dies que ho poguessis fer, les dues coses alhora, menjar i poder dormir calent. No, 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 no. I protegit, clar, perquè, aviam, jo m'he arribat a despertar amb una pedra apuntant-me, una pedra del tamany del meu cap, de formigó apuntant-me directe al meu cap i llançar-me-la amb mala hòstia i decantar-me rodolant i esquivar aquella pedra pues, perquè dormia en un lloc on hi havia pedra i sorra i vaig escoltar com sorra es movia al meu voltant i em vaig obrir els ulls i com vaig obrir els ulls vaig veure aquella pedra sobre el meu cap. Vull dir, un tio que em volia robar-m'ho tot i no tenia escrúpols i bueno, el tio havia estat enganyant a tot Girona
a tot Girona. Es ficava davant dels supermercats i per això ens tenia ratllat a tota la gent del carrer. Es fotia davant dels supermercats a demanar menjar i molta gent, pues, per les preses, més de donar-li, comprar-li el menjar, pues, li donava 20 euros o 30 euros i li deia, toma, entra i compra-te-lo tu. Era el que volia i els calés, no el menjar. Saps què feia? Amb el menjar, recent comprat, el tirava. I un dia me'n vaig donar compte i jo el vaig estar vigilant tot un dia. En el carrer no tens res a fer. O sigui, què vas a fer? Pues, quan em vaig enterar que això succeïa, per veus d'aquí. Per això em van acabar apreciant la gent del carrer, no? Perquè vaig ficar solucions a moltes coses que passaven injustes al carrer. Quan es van enterar que jo marxava, molta gent em vaig dir que els deixava abandonats. Perquè jo, com us he dit, soc una persona que tinc molta força i no força física. Aviam, tinc un cos, quan estic bé, bastant fornit, sí, i he fet... Bueno, és igual, això són coses personals, no? Però que no sóc fàcil de, de doblegar, diguéssim. I si em proposo alguna cosa, ho acabo aconseguint. Per alguna he sortit del carrer, no? Però eh, sí que és veritat que aquest tio em va rebentar l'ànima, perquè vaig pensar, la gent de Girona, tio, amb el bé que s'està portant amb mi i amb tothom, i aquest cabron està tirant el menjar que li compra la gent en valor de quantitats de calés, però de què va? Pues un dia el vaig interceptar mentre tirava el menjar i tornava cap al mateix supermercat amb la motxilla buida, un altus enorme de color negre. El tio anava vestit sempre de negre, com impoluto, però impoluto, sense... Per què? Perquè els diners que li donaven, més de comprar menjar, se'n anava i es comprar unes bambes de 100 euros, i aquí va ser quan se li va caure el xollo. Girona és un poble molt gran, però és un poble. Es coneix tot Cristo. I tu no pots enganyar una persona gaire temps a Girona. És molt dur. Tot això és que em venen tants records al cap, ens podríem tirar un any explicant la meva història, o més temps inclús, per les anècdotes i pels moments xungos, com fotre'm a dormir en el meu lloc, on tenia les meves coses per dormir, i trobar-m'ho pixat i cagat, saps? I quan vaig descobrir qui eren, no vaig poder fer res perquè eren menors d'edat. Nens que anaven a fumar porros just al costat d'on jo dormia, i per fer la gracieta, pues clar, així és un vagabundo, i se't cagaven i se't pixaven allò. I clar, un dia a la nit, la primera vegada que me'n vaig donar compte, jo em vaig fotre al llit sense mirar, i et pots imaginar, el dia següent em vaig aixecar, que deia... Bueno, el dia següent no, o sigui, aquella mateixa nit, al rato, vaig dir, què collons és tota aquesta... que cara tanta pudor, i em vaig aixecar, i a sobre mosquejat, perquè clar, vius al carrer i no tens roba. O sigui, la roba de portes és l'única que tens durant el temps que triguis en trobar una altra muda que et vagi bé. O sigui, explicaré avui l'últim esforç i el moment en què vaig voler morir-me ja, que em vaig deixar completament. Ja he dit que em vaig tirar un any completament sol, dels quasi 2 anys. Dels quasi 2 anys que vaig estar al carrer, pues, un any me'l vaig tirar pràcticament sol. Després, pues, vulguis que no, mica en mica, pues, ja et vas donant compte qui viu al carrer, qui no viu al carrer, qui està en una situació de vulnerabilitat però encara no viu al carrer. I, bueno, gent que t'aprecia, que no viu al carrer però que t'aprecia, i, bueno, tampoc t'ajuda, però, bueno, tampoc et fica el peu al davant, no? Després d'aquest any vaig començar a ajuntar-me, pues, amb un any que vaig tirar al carrer, que entre aquest temps, pues, molts dels que vivien al carrer sempre anaven en parella, no? Per si li passava una a l'altra o si li passava algú al company, pues, poder ajudar o viceversa, no? Però mai ningú anava sol al carrer, perquè anar sol al carrer és, clar, tens que buscar les patates tu sol. O sigui, i si et passa alguna cosa, et passa a tu, no et pot ajudar ningú. I per desgràcia la gent no, no sol ajudar a la gent que està al carrer, desgraciadament, perquè en seguida et diuen que ets un borratxo o alguna cosa i que per això estàs en aquesta situació. Que és curiós, que el primer que pensin és que ets un borratxo, és super curiós, quan et veuen super serè, és tremendo. A mi m'han dit borratxo no sé quantes vegades,
tira per allà, borratxo. Perdona? Com pots dir-me borratxo? Bueno, és igual. Són anècdotes, no?, que passen al carrer, que és que ara ric perquè és que ho recordo hasta amb gràcia, no?, que dius, hòstia puta, com pot que la gent ser tan hipòcrita que et veuen més serens que ells mateixos i, i, i tenen els pebrots de dir-te borratxo. Al final vaig acabar bevent birra, sí, molt de tant en tant, perquè no m'ha agradat mai la cervesa, la veritat sigui dit, però vaig acabar bevent cervesa, sí. Algun dia que altre pues, em trobava amb aquesta gent que em vaig acabar juntant i ells bevien cervesa i moltes vegades pues, pensaven en mi pues, i més de comprar una Coca-Cola comprar una cervesa i clar, no els hi... saps? Vas mort de set, vas i collons, no t'han comprat una Coca-Cola, però t'han comprat una cervesa i resulta que les cerveses són més barates que una botella d'aigua. És per cagar-t'hi. És que és per cagar-t'hi. Això la gent no ho sap, però tu ves a un supermercat i, i mira a què et surt les botelles d'aigua i quan et surt una cervesa. I et donaràs compte que les cerveses estan a 25 cèntims i una botella d'aigua se te'n va als 70 cèntims, 50 cèntims, o sigui, que et surt, per cada dues cerveses et surt una botella d'aigua, o sigui que és increïble, és increïble. I no només això, una Coca-Cola, per exemple, que a mi em anava molt bé al final, em costava 80 cèntims, eh, i la cervesa em costava 50. Vull dir, que dius, hòstia puta, però com pot ser si el que em va bé ara mateix és el sucre que em dóna energia, tio. M'ajuda a continuar caminant amb les ferides que tinc corporals, perquè de cintura en avall estava ple de ferides per tot arreu, de no dormir estirat en un lloc tou, de dormir al terra dur, de caminar un piló d'hores durant el dia sense canviar-te els mitjons, potser en una setmana o dues, perquè jo el que feia era m'anava on hi ha la bassa i allà em treia quasi tota la roba, com qui diu, i en allà amb les tortugues aquelles gegantotes que hi ha, allà em banyava amb elles. Vull dir, menys els calçotets m'ho treia pràcticament tot, i allà em tirava jo a l'aigua. Per molt podrida que es vegi, doncs mira, almenys em banyava, saps? Clar, això a l'estiu, no em cardis a l'hivern. A l'hivern em vaig arribar a tirar 6 mesos sense dutxar-me. El cas és que jo m'anava banyant allà a l'estiu, i a l'hivern pues, em feia fotre, tu. I la gent no ho sap, però la falta d'higiene sobretot als peus, si camines molt, és fatídic. O sigui, acabes amb els peus escaldats. O sigui, escaldats vol dir mm, que és que fer un quilòmetre et pot representar 2, 3, 4 hores. O sigui, un puto quilòmetre del mal que et fot tot. És algú molt fort. És algú que la gent no... Fins que no ho proves i no hi passa, no ho pots entendre. Però clar, la gent et dirà, però tio, què et costa netejar-te els peus? Ja, però i què em costa trobar els mitjons nets? Per què em tinc que netejar els peus si no tindré mitjons nets? I fotre els peus a dins les bambes directament és pitjor que portar uns mitjons bruts. Vull dir, és que s'ha de pensar per les situacions, saps? Vull dir, eh, els lavabos al carrer de la Creu, ara m'ha vingut al cap, al carrer de la Creu. Els lavabos públics del carrer de la Creu, perquè jo ho feia servir com a el meu asseu personal. O sigui, ells a l'hora de tancar, jo m'esperaven allà a que vinguessin i els deia, mentre que me netejaven un lavabo i netejaven l'altre, pues els deia, oye, me voy a lavar los pies allí mientras tú estás aquí, así nadie entra, ¿sabes? I així em podia ser mitjanament decent, perquè com que hi ha sabó i... Bueno, el cas és que allà, en aquelles escales, m'hi apalancava moltes nits jo, fins les tantes, a dibuixar, amb la llum de les faroles. Vull dir, prou, para de comptar, no hi havia més, la llum de les faroles. De fet, tinc la vista destrossada per culpa de la meva aventura de dibuixar nit i dia i escriure en les llibretes i tal. Si contem les vegades que em van robar, fuà. Però bueno, el meu començament del final va ser quan ja em vaig agafar aquest, aquest fallo multiorgànic que va començar pel fetge, que vaig estar
quasi 15 dies a l'hospital i en 15 dies em vaig ficar superfort, clar, menys el cabell, que no me'l vaig tallar, em vaig treure la barba, clar, vaig estar 15 dies desconnectat del carrer, visquent com un rei, saps? Amb 3 àpats al dia, a més em donaven més menjar del compte perquè la gent sabia, les infermeres em van agafar un carinyo tremendo i sabien que estava al carrer i em portaven més menjar del compte, més, no doble ració, però si sabien que hi havia alguna que m'agradava, doncs m'ho portaven. A mi, per exemple, la sopa m'encantava, doncs em portaven el doble de sopa, dos tarros. Si algú li havia sobrat alguna de menjar, m'ho duien, saps? Eren supermaques, me'n recordo. El cas és que el metge, el tercer dia, quan em vaig despertar, el metge em va dir que m'havia salvat, no sabia com. Vull dir, o sigui, que quan jo vaig entrar a l'hospital, quan el van cridar d'urgències perquè perquè m'avaluessin i veiessin què collons em passava amb aquelles grans febres i que perdés la consciència constantment i la recuperés segons i la tornés a perdre i clar, no ho entenien i per tant volien saber, sabien que vivia al carrer i tal, van avaluar-ho tot i es van donar compte que el que tenia era que a través d'una inflamació al fetge se m'havia estès a un fallo multiorgànic que havia des dels ronyons, als intestins, l'estómac, tot em va deixar de funcionar. Tot, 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 tot. O sigui, és que jo em fotia aigua, un got d'aigua i el vomitava al moment. O sigui, un got d'aigua. O sigui, em vaig tirar 2 setmanes i alguna que no vaig ni menjar ni beure. O sigui, perquè, clar, em fotia alguna a la panxa i no vomitava. Mira, l'únic que em va poder entrar va ser mitja poma. Un dia abans de que em passés ja, que em desmaiés i no em despertés fins als 3 dies a l'hospital. Que, bueno, van ser els de Somsostre. Una dona de Somsostre van vindre a repartir d'això i em va trobar allà tirat. Bueno, el cas és que, clar, després de l'hospital hi havia poques opcions. De fet, em van allargar 2 o 3 dies més l'estància a l'hospital per veure si es trobava una solució per mi. Que no fos la sopa, ja us dic, perquè jo no volia anar a la sopa. Jo era contrari a la sopa totalment. Quan jo vaig caure al carrer, tothom em va dir, vés cap a Girona, que a Girona hi ha no sé què, un lloc per dormir, et donen menjar i tal, i t'ajuden a que acabis més o menys posicionat un altre cop i t'ajuden a aixecar el cap i tal. Bueno, doncs cap a Girona. Així vaig acabar a Girona. No sé, coses... Al principi també tens por a la policia, perquè clar, et dones compte que ets un desarraigat, que no tens ningú que pugui demostrar si passa alguna cosa, no? Per exemple, si roben algú, atraquen algú, doncs clar, aquí busquen a la gent que més necessita de diners extras d'alguna manera, no? Com pot ser la gent que viu al carrer, que no té ingressos, no té res, i clar, doncs qui pot robar, no? Pues, el primer que busquen són a lo fàcil, aviam si coincideix algú que visqui al carrer. I clar, al principi, pues, quan comences a sentir històries de gent que viu al carrer, es que el otro día me pararon, me tuvieron casi una hora ahí registrándome, preguntándome, digo, joder, macho, de veritat, tio, si jo l'últim que faria és robar, no? Bueno, el cas és que, bueno, quan em van deixar anar de l'hospital, veus com me'n vaig cap, perdoneu-me tots, és que en seguida surten anècdotes per tot arreu, així. El que us puc resumir ara, podria estar tota una vida donant explicacions i referències sobre el que vaig passar. Vull dir, el que s'ha d'aprendre a resumir, desgraciadament, jo me'n vaig per sentiments, me'n vaig cap a altres camins, per moments durs. El cas és que quan em van deixar anar de l'hospital em vaig trobar a la mateixa situació. L'únic que havia agafat 13 quilos. En ni 15 dies havia agafat 13 quilos de pes. De dormir bé, menjar bé, imagineu-vos. Glòria, per mi a l'hospital va ser com... Vaig tornar 2 vegades més a l'hospital, però ja va ser una perquè em van picar
Lògicament em vaig intentar defensar, però va ser pitjor. Em van despertar amb cadenes de gos, saps? Allà baix, al riu. Jo dormia en el riu, a ratos, a sota unes escales, em fotia a dormir fora. Molta gent que baixava a passejar el gos, moltes vegades em despertaven i em donaven 10 euros. Té maco perquè vaig a esmorzar. Molta gent que ja em tenia més que vist i que... Molt, coses molt... no sé com dir-ho. Encara me'n recordo d'una italiana a les 11 de la nit baixant amb el seu nòvio cap allà baix. El cas és que la italiana es va fotre a plorar al veure'm allà tirat, em va despertar. Clar, va ser una putada, perquè et costa un piló agafar el son, però bueno, quan ja t'adaptes, ja t'és igual. El soroll, les ambulàncies, la policia, la gent tirant botelles de vidre allà baix al riu, saps? Quan tornen de festa... ja, és que tot això ja és com si et tornessis sord. Ho sents, però no li prestes atenció. És com si fossis sord, el mateix. Vull dir, pues, quan vaig sortir de l'hospital, clar, em vaig tornar a veure les mateixes i el meu cap va ser com si li apretessin un botó, clic! I aquí va ser el pitjor, la pitjor peixaria que he passat a la meva vida. Uh, Vaig donar-me en compte de que no sortiria mai del carrer. Vaig dir, ja està, sí, és que acabo d'estar a punt de morir, he estat a punt de morir, o sigui, i, i no han pogut fer res per mi. O sigui, és que no han pogut fer res per mi per millorar la meva situació de cap manera. O sigui, és que la paga més pròxima que em poden donar me la poden donar per d'aquí un any. O sigui, d'aquí un any sóc mort, tio. D'aquí un any sóc mort. Si he estat a punt de morir fa 15 dies enrere, estava ja mort. I només han passat 15 dies i torno a estar al carrer. Com collons volen salvar-me la vida en un any, d'aquí un any? O sigui, és que és impossible, no aguantaré un any jo. No l'aguantaré. És que és impossible, he agafat 13 quilos, perquè 13 quilos els perdem una setmana, ni una setmana, 4 dies, amb el que camino per buscar-me la vida per menjar. I una i l'altra, o per poder dormir a una pensió, en 2 dies estic mort, però en 2 dies. Uh, I aquí doncs, vaig pillar una depressió molt gorda i, bueno, em vaig deixar portar. Em vaig deixar portar per la marea del carrer. Totalment. Eh, sí, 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 totalment. Vaig deixar-me portar. Recordo comprar pastilles d'aquestes per dormir a la gent perquè molts que dormen al carrer pues, és el que comento al principi, no? Són gent que surten o són toxicòmens i prenen medicacions molt fortes, o són gent que han sortit de la presó i també prenen medicacions per a l'ansietat i rotllo d'aquestes. I recordo pues, que molta gent pues, ven pastilles d'aquestes, no necessàriament del carrer, no, o sigui, però molts d'ells n'han comprat i tu te'ls trobes i dius, oye, ¿sabes si tiene pastillas? I bàsicament te les prenies per no pensar, però no te'n dones compte, et prens una pastilla aquestes i et passen 2 dies. Et passen 2 dies, però tu no ets conscient. Per tu no saps ni les hores que han passat. Igual han passat 2 dies, però tu ni t'has enterat. Per tant, pastilla rere pastilla, pues igual així van passar 20 dies. No sé, és un dia, però jo ja havia desconnectat el botó de supervivència, a mi ja em donava tot igual. Fins un dia que no vaig comprar pastilles i em va vindre una depressió. Em va vindre tot això de cop. Paf, tots els dies aquells de depressió que havia estat suprimint amb les pastilles de tant en tant, pues em va vindre de cop bomba. I estava pintant i em vaig començar a fotre a plorar, però a plorar de veritat allà enmig de tothom, entre guiris, entre la gent de la ciutat, entre gent que em coneixia, i de cop i volta va passar una parella que em coneixia i em tenia molt de pressi, i em van dir, Enric, et veiem molt, molt malament. T'ha passat alguna cosa? No vaig contestar, perquè no, és que no podia. No per, si hauries tingut que contestar, hauria sigut un impertinent, de fet. I per això millor va ser no contestar.
Saps per què hauria sigut un impertinent? Perquè era gent que m'estimava i sense voler-ho els havia dit, no us doneu compte del que em passa? És suficient, no? Però la culpa no la té la gent. Jo crec que la societat en si té una petita obligació cap a la gent que ha acabat més desfavorida, perquè tots podem acabar així, tots, tots. A mi em diuen el dia 29 de juliol de 2017, em diuen que a les 3 del matí i X minuts segurament tindré que agafar el meu cotxe sense saber on anar a caure mort fins al dia següent, perquè no tenia jo la targeta de crèdit, se l'havia quedat ella. Tindria que anar al banc a treure diners i quan anés a treure diners em dirien que només em quedaven 27 o 37 euros, no ho recordo bé. I que no, em quedaria amb el cotxe i tinguem que mendigar per la benzina al cotxe, que potser com va passar la vida és que em prenguessin el cotxe, perquè és que un mes abans m'havia vengut el meu cotxe per comprar-ne un de nou. És que és el pitjor de tot, perquè la meva vida funcionava sobre raïls un mes abans. O sigui, gràcies a Déu, a mi el meu ofici m'ha donat sempre molts diners i no me n'han faltat mai de diners. O sigui, i un dia per un altre em vaig veure sense ofici, sense poder exercir-lo, perquè no, clar, un dia per un altre, en una situació així, quan et dones compte, han passat 2 mesos i no has trobat res, t'estàs saturant, la gent no t'ajuda, algo molt xungo, molt xungo, molt xungo, molt xungo, molt xungo. I bueno, el cas és que de cop i volta jo mateix vaig dir, després d'aquest dia que em vaig fotre a plorar tant, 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 i no plorava per mi, plorava per la gent que jo sabia que es preguntaven on coi estaria. Gent que conec de, de tot el món, o perquè he viatjat molt, i que a través de les redes socials pues, segurament es preguntaven i aquest tio on s'haurà fotut, aquest tio porta 2 anys sense aparèixer per aquí, d'un dia per un altre va deixar les feines a mig o va deixar tot a mitges i va desaparèixer, o sigui, què collons li haurà passat, saps? Bueno, el cas és que el cas és que vaig començar-me a espavilar i bueno, vaig trobar un graig gràcies a un graig de cotxe, on guardaven un cotxe que el van deixar de guardar per ficar-m'hi a mi. X persona no em va cobrar lloguer, no em va cobrar res, ni llum ni res, tenien llum, aigua corrent i tenien tot en aquell graig i amb el seu permís em va deixar fer un lavabo, una petita cuina i de mica en mica pues, la putada és que segueixo en la mateixa situació perquè el carrer m'ha deixat seqüeles, penseu que només porto un any fora del carrer i les seqüeles les estic tractant, les seqüeles físiques, les mentals les puc superar, però perquè el coco, si vols, el pots dominar, i arriba un punt que se te'n va i se te'n va, perquè jo en el carrer vaig arribar a anar parlant sol del temps que feia que no anava amb ningú, o sigui, que és aquest any que et dic que vaig estar completament sol. Al estar totalment sol durant un any, pues, al final necessites escoltar una veu i contestar-li. I d'aquí que molta gent pensi que la gent que viu al carrer està boja, però no és que estigui boja, és que necessita sentir la seva pròpia veu, que encara ets capaç de mantenir una conversació, perquè portes tant de temps sense mantenir una conversació amb algú que necessites parlar de forma coherent amb algú i parles amb tu mateix i et contestes tu mateix. I saps que ho estàs fent, però és igual, t'és igual ja. Total, si a la gent ja li importes una merda, almenys és com et sents. Ja us dic, i jo he tingut molta sort amb la gent de Girona i tinc moltes ganes de que algun dia arribi i pugui, quan ja se m'hagin passat totes les seqüeles físiques, que gràcies a Déu els metges m'han dit que mica en mica el cos se'n ficarà al seu lloc, perquè tinc una constitució forta. Uh, mica en mica, el psicològic, lògicament, a mesura que vagi millorant la meva vida, pues, suposo que el meu cap pues, anirà eliminant
No vull eliminar-ho tot, perquè no vull oblidar-me mai de tot el que vaig viure. No vull mai netejar, fer neteja d'aquests quasi 2 anys. No els vull eliminar de la meva vida. Per res, no me n'avergonyeixo, tot el contrari. Em sento molt orgullós perquè podia haver acabat molt malament, podia haver acabat fotut a la droga, podia haver acabat fotut a la presó, podia haver acabat de moltes maneres i va ser tot el contrari. Vaig fer tot el contrari de tot el que la gent espera d'una persona al carrer. Vaig treure la millor part de mi. De fet, és que és l'únic que pot ser. Si caus al carrer, l'únic que compta és la paraula d'una persona. Si la persona no té paraula en el carrer, no té res. Les persones, en realitat, l'únic important que tenim és la paraula, perquè tot el resto desapareix. I l'únic que queda és la voluntat de la paraula. Que si jo et dic tranquil que això és així, s'ha de ser un prou sensat i coherent amb les seves pròpies paraules com per portar-les a terme. Si no, millor no diguis res i no parlis. I això és el que m'ha ensenyat al carrer i això és amb el que em quedo. En que tots tenim el mateix destí, amb diferència de que amb qui tinguem que apoyar-nos o no, amb qui no tinguem que apoyar-nos. És a dir, si tens amb qui apoyar-te o no tens amb qui apoyar-te. Però tots tenim el mateix destí marcat. O sigui, si per lo que sigui un dia et veus en una situació que no tens un duro, no tens amics, no tens res, perquè tothom et dona l'esquena, o simplement pues, han fet la seva vida ja, i a mi a sobre em va tocar una edat en què els meus col·legues ja s'havien casat i tenien fills, que collons van ajudar a una altra persona? Ni de conya, sí, home, ara quedaré a casa meva amb la meva dona i els meus 3 fills, no? Home, tio, i plena crisi. No fotem, ja va, tio. De fet, jo amb molta gent no vaig voler ni comunicar, molta gent no els hi vaig mig com insinuar que estava tirat al carrer, però com que tampoc em van fotre cas, pues, saps el que vol dir desaparèixer? Pues vaig desaparèixer de la seva vida i ja està. Continuo desaparegut de la vida d'aquesta gent perquè si no les males no em volen, perquè m'han de voler les bones. Això t'ensenya moltes coses, moltes. Per això estimo tant a la gent de Girona, molt. Estimo moltíssim a la gent de Girona i els hi dec molt a la gent de Girona. I espero que algun dia pugui demostrar-ho d'alguna manera. No sé com, però espero que algun dia pugui tornar a la gent de Girona. Lògicament no podré tornar ni lo material ni d'això en si, però almenys l'amor que em van donar, molta gent em va donar molt amor. Molt. Amor i paraules de força. Que encara que en aquells moments no et sonen a res, però sí que ajuden, sí. Ajuden molt. Encara que no et sonin a res en aquell moment, però t'estan ajudant, tio. És molt curiós. Tu estàs escoltant i estàs pensant, sí, sí, va, per tu és molt fàcil dir fort, sigues fort, no sé què, però tu no estàs ficat en el guió, tu no estàs ficat en aquest forat, saps? Del que no hi ha sortida. Vull dir, de sortida la tindré que trobar jo i està molt amagada, eh? Està molt amagada. Bueno, jo sóc el noi d'Eiffel, del pont d'Eiffel, el pintor del pont d'Eiffel, millor dit, perquè sempre estaven allà pintant. El pont d'Eiffel, de fet, a les escales que anaven al pont de Croada, eh, el fèiem servir diversa gent que vivíem al carrer. Uns eren cantants, un d'ells canta com un déu. L'escoltes i al·lucines. És un àngel cantant i tocant la guitarra. Però clar, tu el veus la fisonomia, li falten dents, el veus físicament i dius... Saps? I el tio no es guanyava un duro, pobret, me'n recordo. I això que canta com un àngel, tio. Al·lucinaríeu. Bueno, doncs compartíem horaris per no mesclar-ho i que la gent, clar, si hi ha 2 persones demanant menys d'un metre quadrat no donarà ni un ni l'altre.
i tens que muntar així. Així ens ho muntava i pues jo feia servir l'escala en aquell punt unes hores i ell feia servir unes altres hores. A vegades arribàvem i ens trobàvem un tio que no coneixíem de res, ni l'havíem vist mai per Girona. De fet, quan jo vaig desaparèixer de Girona, que vaig trobar aquest lloc, aquest graig, i tal, Girona s'estava tornant un amacijo de gent de Barcelona que venia de Barcelona a Girona a demanar i a fer la vida de carrer. S'estava tornant molt perillosa per la gent de carrer perquè venia gent molt perillosa de Barcelona. La gent de Barcelona, ciutat, la gent que viu de Barcelona, ciutat, al carrer, tenen una altra forma de ser que és molt diferent a la gent de Girona. La gent de Girona que viu al carrer són més com de poble, com és Girona. En canvi, la gent que ve de Barcelona venen amb unes idees molt xungues. I no m'agrada generalitzar, però venen, són, diguéssim que són més rapinyaires que una altra cosa. Són gent molt viva, saps el que vull dir? Venen amb unes idees molt despertes i no hi ha res pitjor que una mala situació i una persona desperta. Desperta amb el sentit de viu, no? Aquest tio és molt viu, saps? Bueno, espero que aquest resum, perquè en realitat això és un mínim resum de lo que he passat al carrer, espero que això consciència molta gent, ja ho sé que és diferent que si pogués donar el meu nom, cognom i pogués donar-los una foto meva, però ho sento, no puc fer-ho, ho teniu que entendre, almenys de moment. Espero que jo, de fet, buscava llibres. La gent no sé quina mania tenc en tirar llibres, tio. Jo em buscava la vida buscant llibres en els contenedors de paper. La gent diu, està fotut en un contenedor. Sí, però és de paper, saps? Si estic traient llibres, mira. Llibres. Llibres que són cultura, tio. A mi m'encanta llegir, sempre m'ha agradat molt llegir. Quan veia que la gent tirava llibres, vaig rescatar llibres que vaig portar-ne un a l'Ajuntament de Girona perquè creia que jo tenia que estar... Era del 1860 i alguna cosa. Un llibre en pres en 1860 i alguna cosa a Girona, tio. I era sobre els, els verbs i tal del català i de no sé què. La persona que em va rebre a l'Ajuntament de Girona me'l va agafar com en fàstic, però quan ho va veure va córrer. Clar, jo vaig marxar i vaig dir, queda, no? Segur que fliparan amb el llibre. Jo dono per fer que aquest llibre acabarà en alguna col·lecció privada, però, bueno, sé que estarà ben cuidat. Bueno, espero que aquest resum us valgui d'algú, us serveixi d'algú. Estic treballant en una novel·la gràfica que espero que algun dia l'acabi. Pot ser que trigui temps, molt de temps, però bueno, algun dia l'acabaré. I explicaré la meva vida conjunta amb tota la gent que em vaig creuar a la vida. Lògicament amb pseudònims. I bueno, que tingueu molt bona vida, molta salut, molta salut, que és el més important. Si no hi ha salut, no hi ha vida, us ho puc assegurar. Quan la salut falta, ho falta tot. I bueno, cuideu-vos.